El dret d'empresa hauria de ser el mateix que el dret mercantil, però en realitat no és així. En puritat, el dret mercantil són aquest cos de normes teòriques que estan en un suport llibre que es diu Codi de Comerç i Lleis Especials. En canvi, avui en dia, per l'evolució del temps, per les necessitats econòmiques, per lo canviant dels moments, aquest concepte s'ha hagut d'oblidar. I ara parlem de dret d'empresa, i per això el títol de la vostra matèria, dret empresarial. I aquí el dret empresarial ens permet no només encabir el dret mercantil tradicional, sinó totes les altres formes d'explotació, d'empresa, d'organització individual, d'organització professional. Per tant, avui en dia el dret d'empresa supera en molt el concepte de dret mercantil. Potser no és ortodoxa, potser no està teòricament ajustat, però sí que és necessari per tenir una gran branca que aglutini tota aquesta activitat mercantil, empresarial, de comerç, de botiguer, de l'advocat que treballa, de l'arquitecte, que no són una empresa en sentit pur, o de les cooperatives, que no són mercantils, però en canvi les estudiem dintre del dret mercantil. Per això avui hem d'incloure totes aquestes altres situacions vitals dintre del concepte dret d'empresa.